Bé, anem a iniciar aquest vídeo que fa referència a la cronologia que hem viscut en el tema de la Covid-19 des dels seus inicis fins al mes de juliol d'enguany 2021. Comencem en el desembre de 2019, en concret el 12 de desembre, on a Wuhan, a la Xina, s'investiguen les causes d'una pneumònia viral originada al mercat majorista de mariscos de Huanan. El 31 de desembre, a Wuhan, es va anunciar que hi havia 27 persones amb una pneumònia viral. Al gener de 2020, en concret el 7 de gener, Xina anuncia que aquesta malaltia és un nou coronavirus. El 23 de gener, Xina va ordenar la quarantena de milions de persones. El 31 de gener es confirma el primer cas de coronavirus a Espanya, en concret a La Gomera, a les Canàries. Es tractava d'una persona de nacionalitat alemanya. Aquell dia, Fernando Simón va dir la frase aquella de «Espanya no tindrà com a molt més enllà d'algun cas diagnosticat». I hem de dir que en el gener, l'Organització Mundial de la Salut va declarar que el coronavirus es tractava d'una emergència internacional. Pel que fa al febrer, aquest mes va ser el principi de l'expansió del coronavirus a nivell mundial, que, davant les nul·les restriccions a causa del complet desconeixement i la subestimació de la seva incidència, va començar a acampar a ple per la infinitat de llocs al voltant del planeta. Ens remuntem a l'11 de febrer de 2020, on l'Organització Mundial de la Salut informa que aquesta malaltia es denomina Covid-19. El 25 de febrer, el primer cas de coronavirus a Catalunya, amb una dona italiana de 36 anys resident a Barcelona, que havia tornat recentment del nord d'Itàlia. En aquest mes, el virus es comença a estendre massivament per Europa, amb especial incidència a Itàlia. A Espanya es comencen a comptabilitzar casos en la península provinents dels llocs més castigats d'Itàlia, concretament de la zona del nord. Pel que fa al març, el 2 de març hi ha el primer cas de coronavirus a Andorra, que és un jove de 20 anys que provenia de Milà. El 6 de març es confirma la primera víctima mortal a Catalunya, una dona de 87 anys. El 8 de març es van celebrar manifestacions massives pel Dia de la Dona. L'11 de març, l'Organització Mundial de la Salut declararia a la Covid-19 com a pandèmia mundial. El 12 de març s'ordena el tancament perimetral de la comarca de l'Anoia. El 13 de març es coneixia la primera defunció a causa del coronavirus. El 15 de març s'aplica l'estat d'alarma en tot el territori espanyol. I el 26 de març hi ha la primera víctima mortal a l'Aran, una persona gran de 90 anys. A Madrid s'habilita el Palau de Gel com a morgue provisional. Es van habilitar diversos pavellons en l'EIFEMA com a hospital de campanya davant la saturació dels centres sanitaris. Un dels grans successos a Espanya i que va portar molta polèmica va ser la compra de material sanitari defectuós. Els Jocs Olímpics, que havien de celebrar-se a Tòquio aquell mateix any, en concret en aquell estiu, es van posposar a 2021. A l'abril de 2020, en concret el 4 d'abril, després que Espanya aconseguís comprar una sèrie de respiradors, Turquia va retenir el vol amb la intenció de fer-se amb ells. Finalment, tot es resoldria després d'unes negociacions diplomàtiques entre tots dos països. El 9 d'abril es donen 14 milions de mascaretes a la ciutadania. El 14 d'abril finalitza el confinament total de la població. I el 29 es van donar els detalls de la desescalada, que constaria de 4 fases a complir en un temps estimat de 8 setmanes i que finalitzaria amb la sortida del confinament i entrada a la nova normalitat. I a nivell mundial, a Alemanya, es cancela l'Oktoberfest. Pel que fa al maig de 2020, es comencen a prendre les primeres decisions en quant a la desescalada a Espanya i algunes regions passen de la fase 0 a la fase 1, entre les quals no es trobaria Barcelona per no complir els requisits mínims proposats per Sanitat per al seu avanç. El 23 de maig, Pedro Sánchez anuncia que hi haurà temporada turística aquell estiu i que es permetria l'entrada de turisme estranger. També va informar de la posada en marxa de l'ingrés mínim vital. El 27 de maig, Espanya declararia 10 dies de dol oficial en tot el país.
Pel que fa al juny de 2020, l'11, tornava el futbol amb la Liga. El 15 de juny, als Estats Units, es suspèn l'ús de la hidroxicloroquina per a tractar pacients contagiats de coronavirus. El 21 de juny, després de gairebé 100 dies d'estat d'alarma, comença la nova normalitat amb algunes mesures mínimes i de prevenció, com serien l'ús de mascaretes o restricció d'aforaments i distància de seguretat en llocs tancats. En l'espai europeu Schengen s'obren gairebé totes les fronteres dels seus països membres per facilitar el lliure trànsit de viatgers a través d'Europa. El personal sanitari d'Espanya va ser guardonat amb el Premi Princesa d'Astúries de la Concòrdia 2020 per la seva labor en la pandèmia. El Banc d'Espanya pronostica una caiguda del Producte Interior Brut del 15,1%. Les comunitats autònomes comencen a transitar a la fase 3 de la desescalada, recuperant així el domini de les seves competències. Pel que fa al juliol de 2020, el 4, es tanca el Segrià per l'augment de casos. 4 dies després, el 8, és obligatori l'ús de la mascareta. I el 18, Josep Maria Argimon ocupa la plaça de secretari de Salut Pública. En plana mundial, el president Donald Trump anuncia que els Estats Units deixaria de pertànyer a l'Organització Mundial de la Salut. A final de mes es ratificaria el fons històric de 750 milions de la Unió Europea. Juliol va ser el mes en què el president del Brasil, Jair Bolsonaro, va donar positiu per Covid-19. A Espanya comença a haver-hi una certa por a una possible segona ona pels rebrots que està començant a succeir en moltes regions, amb especial incidència a l'Aragó i a Catalunya. A l'agost de 2020, en concret l'11 d'agost, el president de Rússia, Vladimir Putin, confirmaria que el seu país havia aprovat l'ús públic de la vacuna batejada com a Sputnik V, desenvolupada pel centre Gamaleya de Moscou. La incidència acumulada es començava a desbordar. En quant als contagis, Espanya començava a liderar les llistes de major nombre d'infeccions confirmades entre els països europeus. Es comença a parlar d'un possible remei en forma de vacuna. Diversos laboratoris comencen el seu desenvolupament. Pfizer i Moderna i AstraZeneca, que és britànica. Pel que fa al setembre de 2020, els estudiants van haver de tornar a la presencialitat escolar. A final de mes, s'arriba a un principi d'acord per establir un criteri homogeni per actuar en aquelles ciutats més afectades. Les mesures recollides inclourien restriccions en la mobilitat i reunions socials, limitacions d'aforament i horaris i reforç en les capacitats assistencials. En referència a l'octubre de 2020, el 2 d'octubre, el president dels Estats Units, Donald Trump, i la primera dama, Melania Trump, van donar positiu per coronavirus. El 14 d'octubre es suspenen les activitats de restauració i es limita l'aforament en establiments comercials a Catalunya. El 25 d'octubre, el toc de queda entra de les 10 fins a les 6 del matí. La incidència del virus va créixer a Catalunya més ràpid que en qualsevol altra comunitat. Segons les dades oficials, Espanya va superar el 1.000.000 de contagis per coronavirus a l'octubre i a finals d'aquest mes el govern declara un estat d'alarma de 6 mesos de durada en tot el territori nacional. Al novembre de 2020, segons el IOC, els ciutadans tenien la possibilitat o no de sortir del seu municipi, anar a bars, passejar pel carrer fins a les 10 o fins a les 12 de la nit. Es posa a disposició dels hospitals o laboratoris de diagnòstic un nou test PCR que van elaborar per a detectar el Covid. Als Estats Units es va produir les eleccions presidencials en les quals el candidat demòcrata Joe Biden va guanyar. Al desembre de 2020, en concret el 27 de desembre, es van produir les primeres vacunacions a Espanya i Araceli, una dona de 96 anys de Guadalajara, es va convertir en la primera a rebre la primera dosis de vacuna. I a Catalunya va ser Josefa Pérez, de 89 anys. El Regne Unit va aprovar la vacuna contra la Covid-19 desenvolupada per Pfizer i BioNTech. Es convertiria en el primer país del món a iniciar la vacunació de la població contra el coronavirus. Els Estats Units van autoritzar l'ús de la vacuna de Pfizer. Europa va aprovar el prototip de Pfizer-BioNTech i Brussel·les anunciaria que la vacunació arrencaria a la Unió Europea entre el 27 i el 29 de desembre. A final de mes es donava el vistiplau als prototips d'Oxford i AstraZeneca.
el Regne Unit va comunicar l'aparició d'una nova variant del coronavirus. I per últim, s'inauguraria l'Hospital Isabel Zendal a Madrid. Ja en el gener de 2021, en concret el 6 de gener, la Comissió Europea va autoritzar l'ús de la vacuna de Moderna. El 7 de gener es va detectar el primer malalt de la variant britànica. El 29 de gener, l'Agència Europea de Medicaments va autoritzar l'ús d'AstraZeneca. En plana nacional, es coneixen polítics, alcaldes i altres càrrecs que han aprofitat la seva posició per saltar-se els protocols de vacunació establerts per Sanitat. Un exemple seria el conseller de Sanitat de Múrcia, Manuel Villegas. La nova cepa mundial apareguda al Regne Unit, Sud-àfrica i Brasil continua expandint-se a poc a poc. Ja en el març de 2021, l'11 de març, l'Agència de Medicaments Europea va autoritzar la vacuna de Janssen. També aquesta es produiria a Catalunya, en concret als laboratoris Reig-Jofre. El 27 de març, Love of Lesbian van fer la primera actuació multitudinària a tota Europa des de l'inici de la pandèmia al Palau Sant Jordi, amb assistència de 5.000 persones. Al maig de 2021, el 9 de maig, es va aixecar l'estat d'alarma a l'estat espanyol i, amb ell, el toc de queda nocturn. Entre finals de juny i principis de juliol es van autoritzar i realitzar el Vida Festival, el Canet Rock i el Cruïlla, que van resultar amb un 58% més de contagis del que s'esperava. I per últim, el juliol de 2021, en concret el dia 16, torna a entrar en vigor un nou toc de queda a Catalunya per als municipis més afectats. Aquesta és tota l'actualitat de la Covid que he aconseguit resumir fins al mes de juliol.